Moltes gràcies als organitzadors per haver-me convidat a aquesta jornada d'études. Soc doctorant, faig recerca sobre l'immigració interna i des d'un punt de vista més històric i no tant literari, què és l'immigració interna per a les persones que no coneixen? L'immigració interna parla de les persones que procedeixen d'altres regions d'Espanya i que venen a viure a Catalunya. I faig recerques més històriques sobre immigració interna, ja que estudio les representacions, la representació de l'immigració en la premsa. I avui faré un estudi més literari, també estudiaré la representació de l'immigració, ja no en el discurs periodístic, sinó en el relat literari. I en el marc d'aquesta jornada d'études sobre la catàstrofe, em preguntaré si la representació de l'immigració en la literatura catalana pot ser una representació, és o no una representació catastròfica. Parlar d'immigració i de catàstrofe en una mateixa intervenció pot semblar una mica estrany, una mica reaccionari, però no estudiaré l'immigració, sinó la representació de l'immigració i crec que és interessant trobar noves preguntes sobre aquest tema sense prejudicis, evidentment, sense amalgama. I és una pregunta que va ser legitimada per les meves recerques, per les meves lectures. Aquest matí hem anat donant una definició de què és la catàstrofe, no? Maria has parlat de la catàstrofe com a ruptura, com a separació entre un abans i un després. Has parlat de destrucció. Alda, en el que he entès, has parlat de caràcter definitiu, també de violència. I jo, amb l'immigració, intentaré completar aquesta definició de catàstrofe aplicant la catàstrofe al marc social. Veure com, què significa una catàstrofe en el marc social, quin impacte té sobre els personatges dins una societat. I també una cosa que m'interessa és veure com es construeix la catàstrofe, com neix la catàstrofe a partir d'una representació. He triat dues obres d'una mateixa autora per veure com pot evolucionar la representació d'un mateix fenomen en dues obres d'una mateixa autora. La primera obra, Pedra et Artera, publicada en 1985, és l'obra que fa famosa a Maria Barbal, i la segona obra, Carrer de Bolívia, publicada en 1999. I són dues obres que tenen molts punts comuns. Són dos relats d'una dona que migra, dos relats en primera persona del singular i dos relats de migració. La primera dona migra del món rural català fins a Barcelona. És migració interna en el sentit interna a Catalunya i el segon relat és una migració des del món rural andalús fins a Barcelona. Comencem amb Pedra de Tartera, un relat a la primera persona singular. La protagonista es diu Concha i viu dues migracions. La primera migració quan té 13 anys des del seu poble natal del camp fins a Pallerès, una ciutat petita de Catalunya, i la segona migració quan té 60-70 anys migra una altra vegada a Barcelona. Llavors anirem descobrint junts les representacions d'aquestes dues migracions per veure si hi ha o no al final una representació catastròfica. Comencem amb la primera migració. Així doncs, és un relat sobre la seva partida de la primera migració. Així doncs, a 13 anys, amb el mocador de farcell al braç, a banda i banda el pare i la Maria, vaig deixar família, casa, poble i muntanya.
quan descriu la primera migració, hi ha el vocabulari de l'abandó, com el tenim aquí en deixar, i veiem aquí que amb aquesta enumeració deixar la seva família, la casa, el poble i la muntanya, és a dir, tot el seu món, tot el que coneix ho abandona. Hem parlat de ruptura, és una fractura en la seva continuïtat de joventut, i veiem també amb aquesta cita també sobre el seu camí, la seva primera partida fins a Pallarès. Des de l'ermita a Pallarès no hi ha gaires quilòmetres, però sí que representava un dia a peu i perdre casa meva, el tema de l'abandó. I la casa és un element recurrent, no és tant la família, no és tant les persones, sinó la casa, l'edifici, ho veurem, que abandona, i ho veiem amb aquesta personificació de la casa. Aquesta casa que em veia marxar d'esquena i que em dolia endins més que cap altra cosa en aquells moments, camí avall, amb l'únic món que coneixia tot junt que s'anava quedant enrere. Veiem com descriu Concha aquest moment de la partida. Ho descriu de manera molt teatral per mostrar que és un abandó important per a ella, i és un abandó que provoca un sofriment profund, em dolia endins. També, no el tenim aquí, no puc citar tota l'obra perquè només tinc 25 minuts, però també hi ha el tema del silenci, que és molt present. És un silenci peculiar perquè és un silenci solemne, molt greu, i com un silenci d'enterrament que mostra el dolor de la migració, el dolor, el sofriment. Una altra cita sobre el sofriment. Sempre està parlant del moment de la primera migració quan marxa, quan té 13 anys. No em sortia paraula, i prou que hauria volgut dir, però quan arribava un silenci, el tema del silenci, notava un nus al coll, com un llaç que em tibava pels dos extrems, i em començava a fer mal fins que em pujava el primer sanglot pit amunt i desfeia el nus, i llavors escapava un riu de llàgrimes amb tota la fúria, perquè l'últim que jo volia fer en aquell moment era plorar. El tema del sofriment torna aquí amb el llaç, i les llàgrimes són també un altre element recurrent en l'obra. Pobra Concha sempre està plorant durant tota l'obra per a mostrar bé que és un moment de ruptura important per a ella. I aquest element que m'ha semblat important també, aquest nus al coll, en la segona línia, el nus al coll tornarà també en els moments greus, tornar 8 vegades en els moments de catàstrofe, en els moments que sent aquest personatge com a catàstrofe, en els moments de migració. Llavors, aquesta primera migració no dic que és una catàstrofe, dic que és viscuda com a catàstrofe perquè és per a ella una separació brutal d'una intensitat immens que crea aquest nus al coll que torna moltes vegades. És un moment de sofriment causat per l'abandó, hein? Li fa mal endins, és un sofriment profund, i és una ruptura. I sobretot perquè aquesta migració és vista com una destrucció, una destrucció del seu passat, una destrucció de tot el seu entorn. I sempre podem discutir. No és una catàstrofe col·lectiva com la guerra civil que hem vist aquest matí. És una catàstrofe molt íntima, molt individual, molt personal, però crec que podem dir que és una. Aquesta primera migració és una catàstrofe perquè és una destrucció, una devastació del seu món. Canvio de tema només durant un minut. Parlaré de la guerra civil. Maria n'ha parlat molt bé. I només vull citar la guerra civil en aquesta obra perquè la representació de la guerra civil és catastròfica, i per veure si hi ha punts comuns entre la representació de l'immigració i la representació de la guerra civil.
la noti Concha, el personatge, està empresonada amb les seves filles i amb altres dones i acaba de rebre la notícia de la mort del seu marit i dels altres homes. I la notícia s'escampa per la sala. I els crits i les llàgrimes, tenim aquest element de les llàgrimes que torna, es barregen amb noms i silencis, el silenci, i persones que cauen per terra. Tinc dues filles abraçades, cada una amb un braç, i sento els seus plors com una aigua que no pot rentar-me la ferida. Els plors com l'aigua, teníem el riu de llàgrimes, aquí és una aigua, i ara noto, per fi, que se m'obrien les galtes a poc, i en lloc de sortir un crit, un mar fort a la gola, com si m'escanyés. Torna a aparèixer aquest nus al coll que apareixia durant la migració, i veiem que Maria Barbal, en aquesta obra, està construint tota una xarxa d'elements que representen la catàstrofe, que utilitza per a representar la guerra civil o la migració, com les llàgrimes, els silencis, el nus al coll, per mostrar el canvi brutal que pateix el personatge durant la guerra civil com durant la migració. Passo a la segona migració d'aquest personatge. La Concha té 60 o 70 anys, viu amb el seu fill i amb els seus nets a Pallerès i decideix anar a Barcelona. El seu fill li anuncia la notícia de la partida. L'entorn és molt interessant perquè és un entorn amb neu, era un vespre, a fora era tot nevat i feia molt, molt fred. L'entorn ja mostra l'anunci de la destrucció. I diu això quan marxava per anar a Barcelona. No volia la vida. Llavors que marxàvem, la vida era quedar a prop d'on m'havien dit que el Jaume era enterrat. Era anar sense gaire pressa, anar fent sense entusiasme. Deixar dir, mantenir allò que ens havia costat tant a tots plegats. Després diu també, tants esforços, tant d'estalvi, tanta desventura. Ara tancàvem la porta i carretera avall. Veiem en aquestes cites que la segona partida també és un abandó. És més potent, més important que la primera migració, perquè la primera migració era l'abandó de la casa i ara és l'abandó de la casa i l'abandó del seu cos, l'abandó de la seva vida. Ja no espera res de la vida. Veiem aquest moment també com una destrucció, com una fractura en la continuïtat, i m'encanta aquesta última frase, ara tancàvem la porta i carretera avall, i per això estic molt content d'haver estudiat l'immigració des d'un punt de vista literari, perquè mai no havia pensat en aquesta imatge molt, molt potenta. I em va fer pensar en Grégory Quenet, que m'has parlat, Maria. Grégory Quenet, en aquest article, La catàstrofe en un objet històric, diu una frase que em va fer pensar en aquesta porta. La catàstrofe est brusque, instantanée, rapide. I tu deies que la catàstrofe, hi ha un abans, hi ha un després. I aquesta porta representa tota la catàstrofe, ja que és una porta que sempre havien tancada i aquest cop no la tornaran a obrir. Llavors, representa molt bé per a mi la catàstrofe, la destrucció, perquè és una destrucció de tot el que hi ha dins la casa, és un abandó, una destrucció d'aquests objectes que representen el seu passat. He començat amb el primer capítol de Pedra i Tartera i vull donar-vos l'última frase del llibre, que és molt interessant. L'últim capítol és molt interessant també, no puc llegir-ho. Concha viu a Barcelona amb el seu fill i els seus nets i diu que sent molt perdida a Barcelona, es sent inútil i l'última frase és aquesta. Barcelona, per a mi, és una cosa molt bona. És l'últim grau abans del cementiri. I veiem que la vida de la pobra Concha, que és dominada per les catàstrofes, la catàstrofe de la primera migració, la segona migració i la catàstrofe de la
de la guerra civil, només hi ha una única escapatòria, la mort. I doncs, aquestes dues migracions, quina representació, perquè parlem de representació, quina representació en fa Lacança, presenta aquestes dues migracions com un fenomen molt brutal, com aquesta porta que es tanca, és molt brutal, és molt intens, crea aquest nus al coll, és un sofriment profund, em duria endins, que provoca un riu de llàgrimes, és una destrucció del seu passat, una destrucció de tot el que anava construint, i a més és repetitiu, parlàvem de si hi ha un abans o un després, o si hi ha una continuïtat. Hi ha un abans i un després, i una continuïtat amb les conseqüències durables fins a la seva mort, de la catàstrofe, i és una catàstrofe social i no col·lectiva, és una catàstrofe molt íntima, molt personal. Passem, si voleu, a Carrer Bolívia, la segona obra de Maria Verbal, per veure si hi ha un canvi en la representació de la migració. En Carrer Bolívia és una obra també redactada en primera persona del singular i la protagonista es diu Lina. Lina viu tres migracions, una obra in molt interessant per a mi. Tres migracions. Va neix en un poble d'Andalusia, després es casa i amb el seu marit va a Barcelona. Després el seu marit és un republicà, després de la guerra civil es marxa amb una altra dona a França, ella es queda a Barcelona, després tornarà sola a Andalusia i al final tornarà a Barcelona. Una vida dominada per les migracions. Com presenta la Lina aquestes migracions? Començo amb la primera migració. Durant la partida de l'emoció primera, està en el tren. De l'emoció primera, veure Linares com reculava mentre els vagons es desentumien i cobraven moviment o un ritme en augment, havien passat, després de tantes hores de viatge, a una sensació letàrgica d'irrealitat. Aquesta primera migració per a la Lina no és una destrucció, com en el cas de la Concha de la primera obra. No hi ha un sofriment tan profund com en Pedra de Tartera, i m'encanta aquesta paraula, és una emoció. No és un sofriment que provoca un riu de llàgrimes, és una emoció que va canviant. També tenim el vocabulari de l'abandó. També és un sofriment no profund, però aquest abandó per a la Concha és un moment que permet la construcció i no la destrucció. Ho veiem aquí. La Lina ja és a Barcelona i acaba de visitar la seva futura casa a Carrer Bolívia, el nom de l'obra, i diu, d'ençà que hi havia anat, ja somniava despertar del carrer Olivia. Ja sabia com arreglaria la caseta, on dormiríem, què plantaria al tros de terra. Veiem aquí la importància del lloc i en tota l'obra l'identificació entre aquest emigrant i el lloc on anirà a viure i també ho veurem després amb la cultura de la societat d'acollida. També diu, a mi m'agradava moltíssim el nostre barri. La migració no és una destrucció, serveix per a construir la seva vida a Catalunya i una identificació que no és només utilitària, és també una identificació cultural. Ho veiem amb aquest exemple. La Lina veu una sardana, un ball típic de Catalunya, i diu, vam estar d'acord que hi havia en aquella música i aquella forma de ballar, alguna cosa que ens emocionava. Aquesta emoció és permanent en l'obra i és una emoció positiva que fa mirar el personatge cap a la societat d'acollida. També la Lina aprèn el català, la Lina torna a classes per a passar el batxillerat, llavors
aquesta migració és una construcció, no una destrucció. És clar que no és una catàstrofe social perquè permet al personatge crear vincles, però tampoc és una representació idealista de la migració perquè hi ha un element recurrent que és l'enyorança. Ho veiem aquí, als matins els carrers eren tots per a persones com nosaltres, quatre gats, dones i vells, que s'enyoraven dels seus pobles. No és hi ha molta enyorança, tristesa. La migració és un sofriment, però no és un obstacle per a construir. I una última cita de Carrer Bolívia, perquè la Lina també té una distància amb la migració. Ho veiem aquí, una cita una mica llarga. Dues setmanes abans, a l'estació de França, mentre la nena jugava, la Lina estava certa que es dirigia a casa. És a Andalusia i torna a Barcelona. Ara, dins el tren cap a Barcelona, ja enyorava Linares, Andalusia, però estava segura que on tornava, al carrer Bolívia, hi havia casa meva, Catalunya. La Lina Vilches acabava de descobrir aquell espai entre dos mons, que et fa foraster de la terra on has nascut i propietari d'on vius, i viceversa. Mai més no tornaria a ser d'un sol lloc. Aquí veiem bé, amb aquesta reflexió sobre l'immigració, la condició de l'immigrat segons la Lina, l'immigrat és condemnat a l'enyorança, a la tristesa, a no ser d'un lloc, sempre estar entre dos llocs. Llavors, no és fàcil per a ella migrar, té conseqüències nefastes, però no és una catàstrofe perquè permet la construcció. I passo a la conclusió ràpidament. Què hem vist? Hem vist que un mateix fenomen, la migració, en una mateixa obra, l'obra de Maria Barbal, té dues representacions. En Pedra de Tartera és la representació catastròfica de migració, és una catàstrofe social, una catàstrofe íntima, individual, és un abatiment, és una destrucció del passat, una destrucció de tot el que anava construint, i la seva vida és una successió de catàstrofes fins a la mort, fins a la seva mort, que és com una escapatòria. Ara, en el carrer Bolívia, aquest mateix fenomen, redactat, escrit per la mateixa autora, és un moment difícil, és un moment de sofriment, és un moment de sofriment, però no és un moment destructiu. La migració serveix per a construir, per a crear vincles, permet el desenvolupament personal. I llavors, la catàstrofe, no vull generalitzar, però en el meu estudi, en les meves obres, la catàstrofe no em sembla existir en el fenomen. No hi ha un fenomen catastròfic com la migració, sinó que la migració és catastròfica o no segons la representació que se'n fa, que se'n fan els personatges. Un esdeveniment no és una catàstrofe en si, la migració no és una catàstrofe en si, tot depèn de la percepció i de la representació que se'n fa. I acabo amb una cita que també per això estic molt content d'haver estudiat la migració des d'un punt de vista literari. Aquesta cita és un resum de tot el que estava pensant preparant aquesta intervenció. És una cita de Pedra de Tartera i ho llegirem junts. I la Concha té 60 anys, és durant la segona migració, acaba de tancar la porta, com dèiem, i diu: aquells llits de ferro, les parets desigual i la gran taula de fusta ja no esperarien ningú. S'anirien cobrint de pols i teranyines fins que una tempesta obrís la primera esquerda, una petita història quedarien darrere. I si un dia algú la recordava i la contava, uns ulls somrients se'l mirarien sense reserva. Com ha passat el temps, pobres vells, quines històries de contar avui dia. I
es como un resumen del que voy a demostrar, porque la catástrofe es eso, es una petita historia que existeix només si hi ha aquest vell que la pot contar. Sense aquest vell, sense la representació, sense les paraules, només és aquesta petita història oblidada. Moltes gràcies.